primer de tot, benvinguts al Delta. Gràcies. Ja fa dies que ens estàvem parlant i per fi heu trobat el lloc, aleshores. Avui farem, tal com havíem quedat, el que és la ruta de les Llacunes. Vale? Aleshores farem la ruteta en la bicicleta. Bicicleta elèctrica, no heu provat algun cop? Cap. No. Tenim ganes de provar la bicicleta. Bueno, veureu que realment la bicicleta, vosaltres li feu una pedalada i ella en farà quatre més. Vull dir que no patiguéssiu, per no us cansareu gens i sobretot disfrutareu moltíssim. L'avantatge que té del tacleta és que teniu la disponibilitat de tindre GPS i anireu guiats en tot moment. Vale? Llavors, no patiu perquè posarem el GPS aquí, teniu la ruta gravada que fareu avui, que és la ruta de les Llacunes. I la resta on ja està, d'alguna manera pues, el GPS us guia i la bicicleta us porta, i la resta ja a disfrutar. Teniu ganes d'anar amb bicicleta? Sí! I amb deltacleta? Sí! Pues som-hi, va! Está muy bien, yo nunca había probado una bicicleta de estas, no conocía tampoco la zona y la verdad es que por aquí, haciendo menos esfuerzo del que sueles hacer para disfrutar bien de los críos, que puedes ir con ellos más tiempo, más kilómetros, se cansan menos, pues una gozada. Hem provat deltacleta i és una experiència única poder anar en família a visitar tot el delta. Hem xalat molt, hem disfrutat molt del paisatge del delta i les bicicletes, la veritat és que m'han sorprès molt perquè bueno, no has de fer cap esforç i he portat a dos xiquets a darrere i hem estat molt a gust.